La cantant Sofia Coll ha estat la convidada del Bossa d'aquí a dues escoles de Gironella. L'escola Sant Marc de Can Besacs i l'escola Gironella han viscut en horari de migdia la visita de la intèrpret d'Eufòria i han conegut les seves il·lusions, les seves cançons i la seva trajectòria artística. Sofia Coll ha lliurat el certificat a les dues escoles de Gironella, al Berguedà, que treballen amb compromís amb els productes quilòmetre zero i sostenibles i que ofereixen alimentació saludable i de proximitat, fent una bona feina amb l'alimentació dels infants. Des del consistori de Gironella es té molt clar que la prioritat és sempre la salut dels infants, que passa per l'alimentació. Jo crec que és un fet realment molt important perquè ja que estem parlant de tot un transcurs pedagògic, que l'alimentació i una de les fases com pot ser en el dinar, aquesta doncs també passi pels pilars de fomentar, no, el consum responsable, el consum local, i que a partir d'aquí doncs també les famílies puguin entendre que també se segueix tots uns requeriments a nivell doncs de alimentaris que segueixen aquest consum responsable, crec que és important. Per tant, per nosaltres crec que és sentit d'orgull, no, doncs que els nanos de Gironella doncs puguin alimentar-se com cal. L'alimentació als infants a les escoles és un tema primordial i per això empreses com Core Restauración ho tenen molt en compte. Core Restauración va néixer fa 10 anys aproximadament, som una empresa molt familiar, vale? I el nostre principal objectiu és donar un servei de qualitat a les diferents escoles que tenim repartides per tot el territori català, i això ho aconseguim gràcies a proveïdors que ens serveixen productes de qualitat, de proximitat i de quilòmetre zero. Per una banda tenim cuines in situ, repartides pel diferent territori de Catalunya, i després tenim una cuina central que la tenim ubicada a Granollers, on repartim també menjar amb càtering a diferents escoles del territori català. L'objectiu del projecte Bossa d'aquí és fer difusió dels menjadors escolars que treballen amb productors i comercialitzadors del país. Tenen com a missió fer arribar els aliments de proximitat dels nostres camps i de la nostra mar als infants. L'hora del dinar és un moment idoni per acostar els cantants als nens i nenes. Un moment d'oci i esbarjo, però també, en aquest cas, d'aprenentatge. Són moments divertits, en el sentit de dir, evidentment, hi ha una complexitat en el que és el sector del lleure, que és que no estem completament vinculats amb el que és l'horari lectiu, però tot i així, el que és imprescindible entendre és que els adults hem de ser referents, i que hem de ser referents coherents, perquè hem de seguir la mateixa línia, les mateixes directrius, la mateixa forma de parlar, perquè l'escola és sempre un espai educatiu. Per tant, ja sigui horari lectiu, ja sigui lleure, tot i que tinguin realitats diferents i per tant experiències educatives diferents, no ens hem d'oblidar que l'essència ha de ser la mateixa. Els directius de l'escola, el responsable del càtering i de cuina, els alumnes, els músics, els alcaldes i regidors, tots tenen un paper determinant en aquest projecte. Ja fa dies que això cal una mica l'esforç de tothom, del monitoratge del menjador i sobretot dels nens i dels mestres també, perquè és una activitat per ells important i estan molt motivats. I bé, doncs fa dies que anem preparant, escoltant música, parlant del tema i preparant-nos per aquest event. La veritat és que és un dia molt especial perquè dona l'oportunitat a tots els alumnes, no només als que es queden, no, diguéssim, eventualment al menjador, sinó que a tots, de poder compartir aquest dia, aquesta experiència, que és una experiència emocional, plena de sensacions, i que podran compartir. Durant uns dies, doncs, el que han estat fent, han estat parlant de la Sofia, han buscat qui era, també han buscat les seves cançons. Molts d'ells ja la coneixien degut al seu pas a Eufòria, i a partir d'aquí també una mica el valor humà, no, que ella ja transmetia en els seus programes per tal d'introduir-lo dins d'un espai escolar com és el nostre. Llavors han fet, com heu vist, els seus pòsters per poder-la animar en el dia d'avui i preparar-se conjuntament amb les entrevistes, que també és una manera de treballar la llengua curricular, doncs, molt competencialment, tal com ens demana el currículum avui en dia. Després de l'aturada de les festes nadalenques, el projecte Bossa d'aquí seguirà recorrent poblacions de Catalunya, però aquest diumenge 17 de desembre farà aturada a Santa Susana per portar un festival musical i de ball als nens i nenes del Maresme amb la presència dels intèrprets i cantants més coneguts de casa nostra.